fent un programa de tele ara mateix, no? Sí, comencem l'entrevista. Comencem? Endavant, Arlet. Pregunta. En què consisteix la teva feina? La meva feina consisteix en presentar programes, per exemple, programes tipus magazine, que en diguem nosaltres, que són aquests programes en què pots fer moltes coses. Des d'entrevistar una persona, fins parlar de cuina, parlar de moda, parlar de l'actualitat, ara malauradament de la guerra, en fi, diferents temes, no? Aquesta és bàsicament la meva feina, és a dir, la meva feina és periodista, però en aquest cas presentadora de tele, sí. Molt bé. Molt bé, Arlet, moltes gràcies, guapa. A veure, qui m'ha de preguntar ara com se diu aquesta nana tan guapa? Elena, L'Helena, digue'm, Helena, guapa. en quina escola vas estudiar? Doncs jo vaig estudiar, coneixeu el barri de la Bordeta? Sí! És on viu el meu tiet. Ah, sí? Doncs jo vaig estudiar, jo vaig viure a la Bordeta tota la vida. I fins que me'n vaig anar a Barcelona a treballar. I aleshores jo vaig estudiar a les escoles nacionals de la Bordeta, primer. Com vosaltres, fins que vaig fer... Bé, ara vosaltres teniu uns altres tipus de plans d'estudi, però jo vaig fer tota la bàsica, que ara amb ells els correspon a què? És primària, infantil. Tota la primària infantil, vale. Sí. Doncs la vaig fer a les escoles nacionals, a la Bordeta, a Lleida. I després ja vaig anar a l'institut i després a la universitat d'aquí de Lleida. Sí, ho vaig fer tot aquí a Lleida. Sí. Molt bé. Som-hi? Molt bé, Helena, guapa. Irene. La Irene, aviam la Irene, que vius aquí a Lleida, Irene? Sí. Lleida ciutat. Sí, molt bé. Digue'm, Irene. Què has estudiat per fer la teva feina? Mira, jo vaig estudiar a la Universitat d'aquí de Lleida, vaig estudiar una carrera que es diu Filologia Francesa o Filologia Romànica, que l'especialitat és francès. I aquesta carrera, diguem que no té massa a veure amb la feina de la tele o de la ràdio, de periodisme, perquè jo vaig fer periodisme després, però la meva primera carrera va ser Filologia Romànica. El que passa que amb aquest tipus de carreres, doncs allà a la tele, a l'inici, allà a la tele hi ha molts metges, molts historiadors, molts filòlegs com nosaltres. És a dir, aquesta carrera, si jo hagués seguit treballant de la carrera que vaig estudiar, doncs segurament ara podria estar donant classes de francès, per exemple, aquí en aquesta escola. Sobretot en un institut, més que en una escola així bàsica. Però en una escola podria estar aquí en un institut de Lleida o vés a saber on. Però vaig acabar la carrera, el que passa és que com que ja vaig entrar a la ràdio i a la tele, doncs ja no vaig fer mai de professora. Però podria haver estat professora vostra algun dia. Els grans sí que en fan de francès aquí, en aquesta escola sí. Ah, com a segona llengua. Ah, molt bé, perfecte, que bé. Mira, així podria venir, ja. Doncs mira, algun dia podria venir, clar que Molt sí. bé. Doncs som-hi. Molt bé, guapa, moltes gràcies. Jordi? Jordi. Aviam, Jordi, bonic. D'on és aquest nen? D'aquí de Lleida, també? Molt bé, Jordi, digues. A quina edat vas començar a treballar a la televisió i a la ràdio? Mira, a la ràdio vaig començar, a la tele vaig començar que devia tenir 22 anys. Fa molts anys d'això. I mira, jo vaig entrar a la tele l'any 1986. I ara estem en quin any? Ho sabeu? El 2022. El 2022. Doncs imagina't, sabeu fer sumes i restes o encara no? Sí! No? Doncs mira, podeu restar 2022 menys 1986 i sabreu la quantitat d'anys que fa que estic a la tele, que són molts. I a la ràdio havia entrat a treballar-hi 2 anys abans, és a dir, al 84. Doncs fa molts anys. Ha plogut molt des de llavors, Som-hi, Molt bé, Axel? moltes gràcies, guapo. Com et dius, Jordi? Jordi, molt bé, Jordi. I ell es diu? Axel. Axel. Ostres, quins noms teniu més guapos, més bonics. És del meu equip. Del teu equip de què? De joc. Equip de joc? Som-hi, ja Axel. que jugueu. Digue'm, Axel, fes-me la pregunta, després ja us pregunto jo. Abans de
de presentar Abans de presentar un programa, on te prepares? Com em preparo? On te prepares? A on me preparo? Doncs abans de presentar un programa, jo normalment em preparava allà mateix a la tele, teníem un despatx, una oficina, em preparava allà i després m'emportava tots els papers, tota la feina, tota la informació, per exemple, de les persones que havia d'entrevistar, m'ho emporto cap a casa i a casa doncs, ho estic estudiant. Com vosaltres feu deures, igual que vosaltres feu deures a casa, doncs jo la meva feina de fer deures també a casa per llavors l'endemà poder presentar el programa. És més o menys el mateix. Jo marxava cada dia amb deures cap a casa. I vosaltres també, no? Que en teniu molts de deures. Nadia, la veritat, segur que la Maria en té molts més, Bé, I tant. però ells són molt jovenets, jo tampoc no en tenia a la seva edat. A veure, Nadia. Axel, moltes gràcies. Jo, Com et dius, bonica? Lia. Lia, És que sí. quins noms més macos tens. Lia, ets d'aquí Lleida també. Vius aquí a Lleida, vius? Molt bé, digue'm, bonica. Tens vergonya quan presentes? No, ara no. Vergonya, no. El que tinc, per exemple, vergonya és quan estic, no sé, quan em fan pujar en un escenari, saps? I aleshores, quan he de pujar a l'escenari em fa una miqueteta de vergonya. Però és només al moment, després ja estic acostumada i no és vergonya, però sí que tinc molt respecte per la meva feina, saps el que vull dir? Que intento fer les coses ben fetes, és a dir, no és vergonya, però tens aquelles papallones a l'estómac, saps? Quan estàs una mica neguitós, i llavors quan comences ja està, ja més o menys després tot va passant. Però al principi doncs tens una mica així de respecte, no?, per aquesta feina. Sí, però després ja tot passa. Saps com? Vosaltres no feu exàmens, però és igual que quan vas a fer un examen al principi, per molt que tu ho tinguis tot molt ben estudiat i preparat, sempre tens aquells nervis. Doncs em passa una mica el mateix encara, sí. Veieu, això i us passa a vosaltres també. A vegades quan hem de llegir, Per exemple... sí, els hi passa una miqueteta, però ho estan aprenent, ho estan fent molt Clar, bé. molt bé. Que sí? Que teniu vergonya de veure? Els que heu vingut a fer-me preguntes, que no heu tingut vergonya? Són uns cracs. No, Molt bé. jo primer a començar pensaria que seria difícil, però després... Que és fàcil. Això de preguntar és molt fàcil. El més difícil és contestar a vegades. Sí? Digue'm, bonic, com te dius? Leo. Molt bé, Leo. Digue'm. Molt. A mi m'agrada molt la meva feina. És molt divertida perquè aprens, al mateix temps aprens moltes coses, perquè parles de molts temes, parles amb moltes persones i de la mateixa manera que vosaltres esteu estudiant diferents assignatures, diferents coses, doncs quan fas aquest tipus de programes també parles de molts temes. I és més o menys com si estiguessis en una escola i vas aprenent coses. Jo sempre dic que cada dia aprenc, igual que vosaltres apreneu. A mi la gent m'explica moltes coses i aprenc d'ells, com vosaltres apreneu dels vostres profes i dels vostres amics, no? Que sí, Leo? Doncs és el mateix, sí que és divertida. Hi ha moments que potser, segons del que parles, per exemple ara de la guerra, és més trista, no? Perquè et sap greu, però bé, al final doncs és la realitat de la vida i també n'has de parlar d'aquestes coses, que sí? Perquè hi ha coses divertides a la vida i coses que no ho són tant i has de parlar una miqueta de tot. Però bé, si ho fas amb il·lusió i amb ganes, de la mateixa manera que si tu estudies amb il·lusió i t'ho passes bé, doncs a mi em passa el mateix. A tu t'agrada estudiar? Sí, tens pinta de ser intel·ligent, que sí? Que guai. Molt bé, Leo, bonic. Ai, quins nens més xulos que tens en aquesta classe. Sí, preciosa. Que guapos. I aquesta nena tan bonica, com se diu? Maria, molt bé. Jo també em dic Maria. Maria Pau, saps? Maria Pau. Digue'm, Maria. ¿Ens podries contar si alguna vegada t'ha passat alguna anècdota presentant? Alguna anècdota? Ui, moltes, van passant moltes. Cada dia passen coses quan presentes, per exemple, un programa. A veure, quina anècdota us podria preguntar? Alguna divertida d'aquestes? Jo els diria, doncs, a vegades que surts i estàs en directe i ensopegues. Sí. Ai, dius, quina vergonya. Sí, mira, una vegada feia un programa
programa que es deia Com a casa. Vosaltres n'hi havia un escut, quan jo feia aquell programa, n'hi havia un escut. Perquè això va ser l'any 89. De quin any ets tu? Quin any vas néixer? No saps quin any vas Jo néixer? vaig néixer el 2014. Jo el 2015. Imagina't, No, imagina't. tots el mateix any. No, Claro. el 2015 jo. Doncs mira, jo aquest programa el feia el 1980. Tots hem néixer el 2015. Imagina't. Tots. Jo el Tu també, més o 2014. menys. Mentida, no, el 2015. Quin dia és el teu cumpleaños? El 22 de juliol, però no saps de quin any. Bé, però més o menys deu ser això, que sí? Doncs mira, una vegada fent aquest programa que es deia Com a casa, era un programa que estàvem com si estiguéssim a la sala de casa meva. I en aquest programa hi havia un sofà, una taula, com si prenguéssim cafè, així a la tarda, i després hi havia una part que simulava, semblava, que era la cuina, representava que era la meva cuina. I després hi havia una altra part que representava que era com el meu jardí, la meva sortida fora. Bé, doncs teníem un col·laborador del programa, que era un expert en cuina, i ell ens parlava cada setmana de coses, de la cuina de plats, coses. I aquell dia tocava parlar, entre d'altres, d'unes amanides que portaven escarola. I aleshores em va portar un recipient que posaves l'escarola amb aigua allà, i després suposo que els heu vist, aquests recipients que centrifugues, i després es queda l'enciam amb l'escarola eixut, no? I bé, jo anava remenant, però no estava ben tapat, i aleshores em vaig dutxar tot en directe. I clar, tot el maquillatge i tot va començar a desfer-se. Sí, va ser molt divertit, però clar, en aquell moment jo vaig pensar, me catxins, em vaig quedar tota molla. Però bueno, són anècdotes dels programes en directe. O algun dia que amb un altre company que presentàvem el programa, era el Carnaval, i simulàvem que portàvem unes màscares de Carnaval, tipus venecianes, i teníem una conversa. I clar, no ens podíem aguantar de riure, i vam començar a fer la conversa, ell reia i jo reia més, i no podíem, i clar, és que no vam poder, però els espectadors jo crec que des de casa també va riure molt la gent, saps? Aquestes coses passen sovint, quan fas programes en directe, però com que la gent ho entén, doncs no passa res. Tu dius, mira, m'he equivocat, o ara m'ha passat això, i no passa res, saps? Júlia. Molt bé, bonica, Maria. Sí, la Júlia. La Júlia, aquesta nena. Tu tens família a la Bordeta, que sí, m'has dit? Molt bé, digue'm. Quin és el programa que més t'agrada presentar? Ui, aquesta pregunta és molt difícil de respondre, perquè tots els programes que he fet fins ara m'han agradat tots. Amb tots m'ho he passat molt bé. És com si... Tu tens germans? Sí. Tens germanets? Quants en tens? Dos. Va. Doncs és com si els teus pares ara els preguntessin dels 3 fills que tens, no? No. Bueno, sí. 2 i tu 3, no? És com si els preguntessin dels 3 fills que tens, quin t'agrada més o quin és el més guapo? És molt difícil, de contestar. Perquè el meu germà és un bessoner. Ah, és bessonet. Sí, lo que pasa es que a la seva habitació sempre descobres desordenades i de basura. Bé, però segur que els teus pares dirien ens els estimem els 3, que sí? Doncs a mi em passa el mateix. Tots els programes que he fet, com si fossin fills meus, me'ls he estimat molt. I no sé dir-te quin és el millor. Jo crec que de tots n'he après moltes coses. I per tant, jo et diria que tots, no n'hi ha cap de preferit. A tots me'ls estimo com si fossin fills meus, no? Sí, sí. És com si em diguessis, ara de tots nosaltres a qui tries? Doncs us triaria a tots. Clar, m'entens? Sí, oi? Molt bé, bonica. Hola. Què tal, bonic, com te dius? Jairo. Jairo, ui, d'on ets? De la India, pero estudio. Ja, Jairo, és un nom indi, aquest. Sí. És molt maco. Indi no, de la India. Bueno, indi. Sí, i quin significat té, ho saps? T'han dit quin significat té, Jairo? No ho entenc. No ho saps. Però parles molt bé el català, no? Quants anys fa que estàs aquí? 6. Oh, molt bé. Què em vols preguntar, Jairo? Quins programes mires de la tele? Mires altres cadenes?
Sí, sí, sí. Quan treballes a la tele, crec que has de mirar una mica de tot, saps? Has de veure com treballen els teus companys, has de veure què fan, per també potser aprendre d'ells, per intentar seguir una mica les tendències que hi ha a la televisió. I generalment m'agrada molt mirar els informatius, però per exemple, vosaltres sabeu què és el Club Super 3, no? Sí. Doncs potser alguns de vosaltres teniu el carnet de súpers? Sí, jo tinc. A veure, sí, també? jo també. Molt bé. I sabeu que un any aquí molt a propet d'aquí es va fer la festa dels súpers? Sí. Aquí al pavelló, Sí. aquí del Barris Nord. Aquí es va fer la festa dels súpers un any. Doncs miro molt el Super 3 també, perquè m'agraden molt els programes que fan, els dibuixos i bé, i diferents coses. M'agrada molt el MIC. Sabeu qui és el MIC? Sí. No. Y a mí me No encanta la t'agrada el bandera MIC? rosa. A mi sí. A mí me encanta. Ara em toca el tema. Doncs jo tinc el MIC a la meva habitació. M'encanta el MIC. M'encanta el MIC. Quin és? A veure. Super 3, ¿sabéis quién es la pantera rosa? La Pantera Rosa, clar. Aquest també és de la meva època, la Pantera Rosa. Doncs miro una mica de tot, saps? Informatius, miro el Club Super 3, m'agraden molt els concursos, també, i després m'agraden molt els documentals. Hi ha un programa que fem nosaltres a TV3 que es diu Sense Ficció, potser vosaltres no el veieu. I després, imagino que vosaltres també el veieu, el Polònia, el veieu? Sí, El veieu algú, el Polònia, no? Doncs el Polònia, que també m'agrada, no sé, el Foraster, que el veieu, el Foraster? Yo sí. És massa tard, el fan massa tard. Sí. Una miqueteta de tot, saps? Per estar una mica al dia de tot. Però m'agrada molt seguir l'actualitat, sí. I a tu què t'agrada de la tele? Pues el Boing, el Doraemon, quan... Clar, clar. A mí también. A mi m'agrada més el Doraemon. El Doraemon. A mí me es Kid Danger. Ja, aquest és un altre tema. Y a mí también es Kid Danger. Oh, sí! Ah, t'agrada. Molt bé, Jairo, moltes gràcies. Pues a mí me gusta Bluey. Bluey, és el Super 3? Pero y partísimo. No, aquest no. Es de Disney Channel. Ah, Pero y pas. Ja, sí, que és menjat. Hola. Es el Com es perrito. diu aquest nen que neixia? Marc. Molt bé, Marc, espera, que no et veig els ullets. Així, perfecte. Vius aquí a Lleida? Molt bé, guapo, digue'm. On treballes actualment? Quina de les teves feines que fas t'agrada més? Que és maco. Treballo a TV3, igualment. Estic allà, estic a la redacció. La redacció és un despatx molt gran, que hi ha la gent d'informatius, hi ha la gent de programes. Estem separats com si fossin classes, saps? I estem allà fent de redactors. En el meu cas, estic atenent totes les consultes que ens fan els espectadors, que ens pregunten coses. Estic atenent això. I després vaig fent seccions en alguns programes. Ara, per exemple, sortiré en un programa de la tarda, del magazín de la tarda, que es diu Tot es mou. Doncs suposo que cada setmana o cada 15 dies faré una part d'aquell programa. És a dir, que vaig fent cosetes. I després a la ràdio, Catalunya Ràdio, de tant en tant, també faig una secció a la tarda, al magazín de la tarda, que parlem de temes diversos. I així, vaig fent cosetes puntuals. Per exemple, això que vau veure del Batalla Monumental, quan he d'anar amb algun programa. Aquesta és la meva feina actual ara. Sí. Vols preguntar-me alguna cosa més? No? Molt bé, carinyo, gràcies. Hola. Com te dius? Martina? Martina. Molt bé, Martina, guapa, pregunta. El que vols dir. On vius? Mira, visc, jo soc del barri de la Bordeta, perquè el meu pare era d'allà. La meva mare és del poble d'ella, de la Manta, d'Estopanyà. I jo vaig néixer allà, al poble, vaig néixer allà de casualitat, dic jo, perquè jo soc vuitmesina, és a dir, jo vaig néixer als 8 mesos, en lloc dels 9 vaig néixer als 8 mesos. I quan vaig néixer estava bé, però pesava molt poquet. Jo quan vaig néixer pesava, imagineu-vos, 2,5 quilos.
era molt petiteta. I aleshores la meva mare, els meus pares ja vivien aquí a Lleida, a la Bordeta. Però com que jo vaig néixer a l'agost i feia aquí a Lleida molta calor, el meu pare era pagès i aleshores estava collint les peres i les pomes i com que a la meva mare encara li faltava un mes perquè jo naixés en principi, doncs se'n va anar cap a Estopanyà perquè allà hi havia els seus pares, saps? Els meus padrins. I com que era la festa major va dir jo me'n vaig allà amb els meus pares i així no tindré tanta calor, però ja tenia molta panxa. Però es veu que jo ja no podia aguantar més i quan es va acabar la festa major, pam, vaig néixer. I aleshores doncs vaig estar allà un mes o així amb els padrins i amb la meva mare i el meu pare pujava de tant en tant, doncs a veure, i després ja vam tornar a viure aquí com vivíem, saps? Per això que actualment visc a Barcelona, perquè treballo allà, però hi ha dies de la setmana que visc al poble. Allà ara hi ha la meva mare, perquè el meu pare ens va deixar el dia de Nadal, fa molt poquet, i aleshores ara la meva mare està allà sola, però com que jo estic molt amb ella i hi ha veïns, doncs estem molt ben acompanyats. I aleshores jo vinc i aquí a Lleida tinc família, tinc la meva tieta, tinc cosins, de manera que vaig passant per Lleida, Barcelona i Estopanyà. Sí. A mi m'agrada molt Lleida, perquè és on jo he viscut gairebé tota la meva vida, fins que vaig marxar a Barcelona. I a Lleida me l'estimo molt i tinc molts amics, de manera que sempre que puc vinc. I quan la vostra professora, la Maite, em va dir de baixar, vaig dir, i tant, per exemple, avui he vingut a Estopanyà, ara estava a Estopanyà, però demà vaig a Barcelona, però torno a Estopanyà i així vaig fent, saps? Els quilòmetres. Molt bé, guapa. Gràcies. Hola, Xerit. Què em vols preguntar? Com et dius? Guillem. Guillem. Molt bé, Guillem. Digue'm, carinyo. A quin lloc t'agradaria viatjar? A molts, perquè m'agrada molt viatjar, el que passa és que ara no tinc molt temps per fer-ho i ara més la situació tal com està tampoc no és massa recomanable, però jo sempre dic que m'agradaria molt anar, mira, un lloc que m'agradaria anar que no conec és a Nova York, per exemple, no hi he estat mai, Amèrica no la conec, i m'agradaria molt anar així de viatge lluny a Austràlia. Però per anar a Austràlia necessites molt de temps, perquè és un viatge que està molt lluny, són pràcticament 24 hores d'avió, i aleshores és anar-te'n a l'altra punta del món. I necessites, una vegada estàs allà, un ben bé i t'hi has d'estar un mes màxim, saps? I bé, i ara no puc, però sí que m'agradaria. M'agrada molt viatjar perquè penso que viatjar és com una altra escola. Vosaltres aquí apreneu coses, però en els viatges també et culturalitzes. Per exemple, m'agradaria molt anar a la terra d'Índia, no? D'on és el iaio perquè és una altra cultura, és una altra manera d'entendre la vida, són uns altres tipus de menjars, oi que sí? I sempre aprens molt, el conèixer gent i conèixer països, t'ensenya molt, oi que sí? Tu has viatjat molt? Has anat a molts llocs? No a molts, però he anat a bastant. A on has anat, per exemple? Doncs a la Vall d'Aran. Bé, molt xulo. A un poble de França. Sí, saps com es diu el poble? Te'n recordes? Quan està a la Vall d'Aran i són gossos que foran... El següent poble, ara no me'n recordo quin pot ser, però Lourdes no és, no, Lourdes no. Un poble que es diu Lourdes? No. Però bé, allà ja n'hi ha molts, un cop has passat a França ja comença a haver-hi molts pobles, que sí, és molt xulo França. Però la ciutat o el poble A on? París. Ja has anat? No. T'agradaria anar-hi? Jo he anat a París un parell de vegades i és molt bonic, sí. Quan puguis vés, que t'agradarà molt. Hi ha la Torre Eiffel, hi ha el Museu del Louvre, hi ha moltes coses xules a París, sí. Molt bé, guapo, Guillem. Moltes gràcies. Perdona, Guillem. És que, sí senyor, tinc un amic que es diu Guillem com tu. El que passa és que tots li diem Guille i per això ara t'he dit Guille, però tu et diuen Guillem, que sí? M'agrada molt, m'agrada més. Guillem, que és molt bé. Molt bé, Guillem. Gràcies, guapo. Hola. Com te dius, bonic? Xani. Endavant. Com? Sí! Quina
quina pregunta més xula. Sí, tinc gatets, molts gatets. Molts gatets. Gatets. Tinc un gatet, que es diu Tim. Un altre que es diu Frac. Frac, perquè és blanc i negre com un frac. Saps els vestits, els fracs, els smokings? Doncs aquests són els gatets que hi ha per allà al carrer, però és igual, al final els hi dono menjar tots. El Tim, el Frac, després hi ha una que es diu Nina, n'hi ha un que es diu Griset, però n'hi ha més, el que passa que els altres ja no els hi he posat nom. Però meus, diguem, en tinc 3. Sí, que entren a casa. Jo tenia un gat. Tenies un gat? Com es deia? Sí. A veure si te'n recordes. Nino. Nino, quin nom és Nino? El meu també se diu Nino i la seva mare també se diu Nina. Jo tenia abans un gos que es deia Joaquí, però ja ha mort. Jo no tinc gos ara. Se va escapar de casa. I no ha tornat. Es perden, a vegades se'n van de vacances ells i llavors al cap d'un temps tornen. No ha vingut mai. No ha vingut, però mira, igual que algun dia apareix, Vés a saber. A veure, que la Maria et volia dir, a veure, digues Maria. Pero no se escapa sol. El papá la tira per el balcó. Asier. Espera, que no sé què la diu Maria la vol dir una Maria. cosa. No ho sé, no el vull dir perquè tot el... No, a mi sí que... Espera, carinyo, que no El papá no el vull Què em vols dir, Maria? Que un gat cada dia nieve perquè és blanc i negre. Que tenies un gat blanc i negre. Sí, i es diu nieve. I com es diu? Nieve. Nieve. Clar, molt bé, molt bé. Nois, continuem. A veure, ara em vol preguntar. Ja està. Ara el xèrif ja De les està. mascotes, que sí m'has preguntat? Doncs això, tinc gatets, què en tens tu? De mascotes. No en tens Jo cap? li tinc. No tens ni Vicent ni gatet? Encara No? no el Molt bé, tinc. t'agraden Jo els tinc animals? molts Sí, gatets. no? Molt bé, d'on ets tu? D'aquí de Lleida. Ja vas néixer aquí a Lleida? Molt bé, perfecte, molt bé, guapo, moltes gràcies. Què t'agrada? Oi, que ets vergonyós? No ets vergonyós, que no? No tens vergonya, que no, de preguntar-me. Així m'agrada, no has de tenir vergonya. Molt bé, guapo. Aviam, aquest nen tan eixeridet. Tu com te dius? Com? Amir. I d'on ets? També, de Lleida. Som molts noms xulos. Digue'm, guapo. Practiques algun esport? Sí, m'agrada molt fer esport. M'agrada molt la natació a l'estiu, m'agrada molt nedar a les piscines del poble, per exemple. Jo vaig a natació. Jo també. I jo El trèvol i el conec. Ara, per exemple, faig ball. Ballo jazz, ballo claquet. Sabeu què és el claquet? Sabeu aquelles sabates que fan sorollets quan balles? Sí. Doncs ballo claquet, ballo jazz, què més? Ballo dansa oriental, que són balls de la zona d'Egipte i tot allò. I després faig teatre musical. Teatre musical és fer teatre on cantes, balles i interpretes. M'agrada molt fer esport, sí. I tu què en fas? També. Quin esport fas? Amb Marc. Però a què jugues? Quin esport fas? Fas multisports, que sí, fas una mica de tot. Fas multiesports, moltes coses. Però ben Futbol, bàsquet, feu moltes cosetes. I què ho fas aquí a l'escola? Que bé, no? T'agrada? Maripau, ho podies que jo vaig a escalada i a natació, però em canviaré l'any que ve natació per atletisme perquè no m'agrada molt, perquè tenim que fer massa esports. Clar. I jo estic a handball, però a vegades no ho tindria perquè intentava anar a natació. I faràs natació? Molt bé, és molt xulo, això de natació. Què en fas tu de natació? No en fas? Però t'agradaria fer-ne també? T'agradaria fer natació? És important, saber nedar? Jo quan era una miqueta. Clar. Jo quan era petita em farem busseja i obligatori. I era molt fons de la piscina. Tenien que tirar meduses i peix, ens tenien que posar els braç i tenien que saltar de peix. Així, pom. Jo vaig aprendre a nedar Sabeu on estan els camps elisis? Sí. No sé si hi ha les piscines allà, no són, no? Abans allà hi havia unes piscines cobertes que podies anar a l'estiu i després, que podies anar a l'hivern
I després, a l'estiu, anaves amb unes altres que estaven, que ara tampoc ja no existeixen, que estaven, sabeu on està l'Hospital Arnau? Sí. Doncs una mica abans de l'Arnau hi havia també unes piscines d'estiu. I jo vaig aprendre a nedar a les piscines dels Camps Elisis. I anàvem molts dies a la setmana, perquè també aleshores els professors de natació van dir-los als meus pares si volia competir en natació. Però jo això competir ja no volia, perquè era massa feina i massa responsabilitat i no tenia tampoc molt temps. Jo tenia que combatir amb massa que la Lia, que també anava a natació. També anaves a natació, tu, Lia? Sí. Anaves a natació? També la Mar... Sí, no? Ja on hi aneu a natació? Aquí, a l'escola? El Trèvol. Ah, el Trèvol, aquí, val, sí, el conec, sí. Molt bé. Molt bé, la moltes passo? gràcies. Hola, Monica. A veure, què em vols preguntar? En quin idiomes parles? He estudiat algunes llengües, mira. Vaig estudiar, la meva carrera és filologia francesa, és a dir, parlo francès, anglès. L'anglès el vaig començar a estudiar aquí a Lleida. Després vaig estudiar, també vaig acabar tot l'alemany, l'italià. Vaig començar primer de portuguès, però després ja no vaig poder seguir perquè no tenia hores. Ens ensenyes com parles en idioma portuguès? És que en portuguès sé molt poqueta cosa, perquè vaig fer, per exemple, muito obrigado, en portuguès. O en francès? Bueno, muito obrigado, en portuguès, muito obrigado, és moltes gràcies, per exemple. I en francès seria merci beaucoup, moltes gràcies, o bonjour, seria bon dia. Bonjour, comment ça va? Comment ça va? Très bien. Tu parles très bien le français. Com es nota que has anat a França? I ara estic estudiant, ara vaig acabar italià, alemany, i ara estic estudiant xinès. Xinès, sí, que és una mica més difícil. Per exemple, et podria dir ni hei shuai, ni shi i go, hei zi, hei shuai. És a dir, t'estic dient que ets un noi molt guapo. I si li digués amb aquesta noia, li diria ni shi i go, hei zi, hei piauliam, que és tu ets molt guapa. Molt bé. Sí. Això. Molt bé, sí, podeu aplaudir, I tu quantes llengües parles? Què faràs? Quantes llengües parles? Les llengües molt llargues. No, Una mica. d'on ets? De Terrassa i de Lleida? Alors, je suis de Terrassa et de Lleida. Et comment est-ce que tu parles le français? Où has appris le français? On has appris le français? Molt bé, molt bé. Però ara vius aquí a Lleida, no? És a dir, parles francès i català. I castellà també en parles? Caram, noia, molt bé, ets molt intel·ligent. Moltes gràcies. Ara anem a l'última pregunta. L'última pregunta, no? Qui me la fa, l'última A veure. pregunta? Aquesta nana tan guapa. Tots atents. Tens uns ulls blaus. Com te dius? Fiona. Fiona. Jo tenia una professora d'anglès, precisament, que es deia Fiona, i ella era... D'on ets? Ella era d'Escòcia. D'on ets tu? Ets nascuda a Lleida? Molt bé, molt bé. Doncs la meva professora era d'Escòcia. Sí, molt divertida, molt eixerida. Fiona, no havia tornat a sentir més aquest nom. Mira, què em vols preguntar, guapa? ¿Es podría donar un consell per ser més locutor? Sí. A veure, us podria dir que intentéssiu ser vosaltres mateixos, que intentéssiu ser molt naturals, com sou, i sobretot que aprenguéssiu molt, o que sabéssiu molt escoltar. Quan tu fas preguntes, has de saber escoltar el que et diuen, perquè de vegades hi ha gent que va tallant, i això no és massa bo. Per tant, saber escoltar molt el que et diuen per poder preguntar, i després intentar ser molt vosaltres mateixos, ser naturals, saps?
no tenir una pose fingida, no estar nerviós, ser tu mateix i d'aquesta manera tot va fluir i surt bé. És fàcil, de tot s'aprèn. Molt bé, Fiona, moltes gràcies. Ai, quins els més macos! Els has de pujar tots estopenyar a les piscines. I tant! Farem un berenar allà tots junts. Sí! Què li diem a la Mari Pauguet? Moltes de res!